Niu. Ay, ¿por qué te entra la boca? ¿Qué pasa? O sigui, la Maria se'n va sola, hi ha una altra nena que porta un equip de música i se'n va amb l'equip de música i després se'n va la Natàlia i la Inés, que són dues nenes, o sigui, en tres grups, no? 10. Braços. Braços. Vine cap aquí. Els dos. Faig així, com si fos la Maria. Aixeca més els braços. Més, Ainhoa, més. Vale, tira't a sobre de la Maria. Tira't a sobre de la Maria. Cau. Vale. Vale, llavors, ara anem a practicar. Però sèrio, tens que estar completament sèria. Baixa el cap. Baixa el cap, vale, així en sèria. I a la que digui 3, 1, 2, 3, ja! Vale, preparats? Baixa el cap, Inés. 1, 2, 3... Pares un segon? Vale. Cada vegada millor. Ho tornem a fer. Vale? Ja. No pico amb els pals. No, què vols fer així? Sí, és el que està fent. És com una bateria. Però semblarà que no pica. Sí, una bateria es toca així. Ja. Quina cara! Clar, és que heu de ficar cara. Així te l'estona. I fes cara. La competició! A veure, Natàlia. Noies, arribem a la competició! Noies, que arribem tard! No, però llavors ella diu, va, que arribem tard. Noies, Que arribem tard a la competició. arribem tard. Així, a picar. Saco, vols trencar el vidre! Laia, trenca'l! La llenga. Vale. Trenca'l! Vale, anem a mirar, aviam. Un segon. Sembla que cantilla, Sí. Ho veu sincronitzat a tot. Reacciones al mateix moment que li cau la llàgrima que se n'adona. Vale, doncs filma el moment. Ah, no me l'has tirat, perquè estava esperant. Els cabells! Aviam, a sobre. Això es tracta. A sobre. I llavors, vine, posa't aquí i llavors la vida. Èlia, vinga, busca la vida. Vinga, busca la vida. Apreta ara. No es veu. Has de posar llums ja, no? Sí. Com canvia la cosa. No, però estàs rient, Anna, no riguis. Tornem. Ja! Ja! Però sèria i obrint la boca. 1, 2, 3, ja! Ja! Pla contra pla. Així. Ajuda'm! Espera, un moment. Sara, obre la boca. Mira que... Així. 1, 2, 1. 1, 2, 1.
Un, dos... Ara ja encén. Un, ai no, un, dos i... Hey! Hey! És complicat. Espera, si això és complicat, si això és complicat. Per això és moure cap i veu... Pues això és fàcil. Hey! La boca, però no us passeu, que us estic veient. Ompliu i obriu la boca, obre la boca. Vegi les dentetes. Tanca la boca, tanca la boca. Vale, ara... Ara, amb aquesta mirada d'aquí un fàstic. Ara obre la boca ensenyant l'escarsitat. No, és que cada... Ah, sí, perfecte. Obre més la boca. És brutal, no? Jo no toco en el tambor, La bateria sonava tan fi, aquell. Què? Aquell, el gegant, el sobre la colla. No toco, però... Tothom ha agafat un? Tothom? Sí, María, Ya gano. puedes repetir, puedes repetir. Jo també vull repetir. Hi ha una altra. Hi ha una altra, Maria. Ara jo. Da igual. Va, vinga. Ho ha dit la Inés? Vinga, Inés, a rentar els plats.
5, 6, 7, 8. Days a fire starring in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. Finally, I can see